si vos en recordareu. Els varen veure cantant per Palma. Han surat i demà vespre estrenaran espectacle musical a l'Auditorium del CUDI. La nostra companya Neus López ha anat a veure com van els assajos d'aquests joves cantants. On ves, Neus? I de, ja ho veus, Victòria. Som aquí, jo no cantaré perquè no vull que en aquests al·lots els hi quedi l'obra feta un desbarat, perquè han assajat molt, tenen moltíssima il·lusió, els hi van trobar pels carrers de Palma i ara són aquí, a l'Auditorium del CUDIA. I demà representen una obra que ens expliquen una miqueta per aquí. Mem, aquesta obra, Rent la vie bohème, ho he dit bé. Rent la vie bohème, sí. En què funciona? Com consisteix això? És un musical basat en la història dura d'uns músics, en aquest cas artistes, més bé, més que músics, que transcorre durant un any, la dècada dels 90, principi dels 90, als Estats Units, sota l'ombra de sida, hi ha tema de drogues, hi ha mort i destrucció, i hi ha alguna rea també, però és principalment un bon drama. Musical. Musical. Veig que aquí hi ha una gentada ara, perquè jo quan vos vas veure éreu poquets i ara hi ha moltíssima gent. T'he encantat que heu fet un càsting. Sí, vam fer un càsting ja fa quasi un any i mig. Se varen presentar més de 100 persones, dels quals han quedat 15, que són els seleccionats per fer aquesta obra, són els que més qualitat han mostrat. I... Com n'Helena, no veure? Com n'Helena. Helena, s'ha de tenir veu. Sí. Què més s'ha de tenir? Força per controlar nervis, perquè jo estava... Bueno, era el primer pic que me presentava una cosa així i personalment estava histèrica. De fet, quan hi vaig anar se van quedar sorpresos de jo perquè vaig entrar en pla, venga, lo hacemos ya, me lo quito d'encima, perquè no me tocava, me va tocar mitja hora abans de lo que en teoria. I res, i me van dir, venga, tal, i bueno, molt, me vaig quedar a gust després de fer-ho, perquè... I ara il·lusionats, perquè per allà sí. Ja sé que també passa una nerviada en Cristina. Cristina! Però bé, vareu fer un càsting, ara no heu de passar nervis, i va anar beníssim. Sí, sí, va anar bé, bé, estem aquí i bé, el que passa és que ara sí que tenim nervis per l'estrena una altra vegada i bé, ho farem el millor que puguem i tot sortirà perquè bé. Perquè això és ja demà. És demà a les 9 del vespre a l'Auditorium del CUDIA. Les entrades valen 11 euros. Com les podem aconseguir? Les podem aconseguir via Tiquetea, que és una pàgina on hem posat les entrades a la venda, a taquilla de l'Auditori, o també hem fet un anunci al Diari de l'Última Hora, a l'apartat de Cultura, que hi ha un 2x1 i pots venir acompanyat per el mateix preci o... És molt fàcil, és molt assequible poder venir a veure aquest musical. I vosaltres, a sobre, sou bons, dolents, perquè vos veig per allà. Nosaltres som, diguem, la parella d'amics que lluitem per poder pagar el lloguer. Sí. I interpreten en Roger, un cantant, i jo som, diguem, un aspirant a cineasta que també és el narrador de la història. I presenten els personatges, presenten un poquet com va la trama i... Està... Ben actual, no? Això d'estar lluitant el dia a dia. Sí, és a dir, això és una de les coses màgiques d'aquest musical, que transcorre en els anys 90, però ho pot traslladar perfectament a l'època actual. I molt cru, molt realista, però bé. Què és això més difícil? Cantar, actuar, estar aquí amb tots i combinar les veus? Jo crec que és lo, digamos, lo complex que és un musical. No és només actuar, sinó que també has de cantar. No és com fer un concert, que realment tu puges a l'escenari i cantes, o com fer una obra de teatre, que actues i ja està, sinó que has de combinar les dues disciplines, no? Entre cometes, has d'actuar, però al mateix temps has de cantar i tot ha de quedar cohesionat, vull dir, no pots cantar sense actuar, o actuar fora de cantar, no sé, ha d'estar tot molt bé, per això trobo que és més difícil que una cosa per separat. Una cosa positiva, idò, és que tot reis molt, veig molt bon ambient i per mi vos ha passat molt bé i això també ajuda, m'imagino. Sabeu que ara el que vos demanaré, perquè clar, han de fer que la gent vengui cap aquí, que gaudeixin del gospel i la millor manera és que ens ho mostrin. Oh no, Victòria, idò, sap que farem que aquests lots puguin assajar tranquil·lament, els deixant cantant i vos mostrem una miqueta del que podran veure demà dissabte. Au, idò. 525.600 minutos. 525.000. Moltes gràcies, Neus. Té molt bona pinta, clar que sí.